Volem parlar-vos d'aquest llibre. Es diu Església, Mare i Creu. És un estudi minuciós de, aquí el teniu, de l'Església a Catalunya i està escrit pel teòleg, sociòleg i des de fa 18 anys rector de la parròquia de Santa Maria del Gornal, Quim Cervera. Quim, benvingut a Districte 8. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Església, Mare i Creu. Ja el títol, la boca sí, coses, no? Sí. Mare, doncs, perquè, en fi, és una mica el far, i creu, perquè, escolta, hi ha coses que no ens agraden o què? Exacte, sí, sí, que no ens agraden i que ens fan patir, a més. Uh-huh. Mare seria perquè ens engendra, diguem-ne, uh-huh, la fe, les coses bones de la vida, no? De trobar un sentit i tal, a través, doncs, de la figura de Jesucrist. I des de petit, això, ja, bueno, hi ha gent, la gent depèn, no? Però jo des de petit. Uh-huh. Però creu, perquè a mesura que et vas fent gran vas veient coses que a mesura que t'estimes aquesta mare, doncs, més col·lectiva, vas veient coses que et fan patir, que no t'agraden, que haurien de canviar, que, uh-huh, i que a l'Església li costa molt adaptar-se a la modernitat i a la societat actual, no? Ja tenim un llenguatge més o menys adaptable i entenedor, i a la vegada tenir una estructura interna que també sigui transmissora de lo que diu l'Evangeli, no? Una organització més participativa, més corresponsable, més democràtica, en el fons. És per això que es va decidir escriure el llibre, una mica doncs, per fer aquest anàlisi i proposar nous conceptes o més... Com una església més adaptada, no? Als canvis. Sí. Jo tenia un malestar que, a més, compartia amb altres, no solament capellans, sinó també laics i laiques, no? De les diferents comunitats que vas coneixent, i grups i tal, i llavors aquest malestar dius, l'haig de poder precisar, no?, d'alguna manera. A la vegada que el precises, doncs fas una mica d'autoteràpia, t'esbraves una mica, i això m'ha servit també. Ara, després, doncs, dius, no t'has de quedar amb la lamentació, sinó amb les propostes. Uh-huh. Aquí va, perquè és un llibre que té dues parts. Una que fa aquesta anàlisi de l'Església, amb les coses que en Quim no li agraden, i la segona part que diu, i això és el que jo faria per canviar-ho. Així que anem per parts. Quim, què no li agrada de l'Església actual? Bé, jo penso que l'Església actualment té com una malaltia col·lectiva, que és aquesta que us deia de desadaptació. I perquè, perdó una cosa, sí, per acotar conceptes. Quan vostè parla d'Església, es refereix al que és la jerarquia eclesiàstica? Diguem-ne. No, tot. A tot. Feligresos, sí, a tota la família catòlica. Tots. Sí, sí, perquè hi ha algunes coses que podem, diguem-ne, responsabilitzar a la direcció de l'Església, però altres és de tothom. Uh-huh. I aquesta malaltia jo crec que ve donada perquè durant molts segles, i sobretot aquí a l'Estat espanyol, ha sigut una institució molt influent i molt poderosa, fins i tot en l'economia, i en la política, i en la cultura, uh-huh, en l'ètica de les persones, en l'educació, en tot, no? I no ho és encara? I ara ho és, però no tant. I li costa acostumar-se a ser una entre tantes, en una societat pluralista i laica, no? Uh-huh. I això, doncs, s'ha de referir a temps enrere, doncs, quan el segle I i el segle II, abans de l'edicte de Milà, quan es va maridar, diguem, el sistema imperialista romà amb l'Església catòlica, doncs ens hem de referir a aquella època en què l'Església estava perseguida, a vegades tolerada, però que era una entre tantes propostes de sentit de la vida, de felicitat. I llavors això fa que hagin passat d'una aristocràcia, diguem, hem passat a una certa, si diem, una humiliació o marginació, que jo crec que és interessant, que és positiva, però això tota l'Església li costa fer aquest dol d'acceptar-ho. Mm-hmm. Perquè això també li permet estar més a prop de la gent més marginada, que és el que Jesucrist també va estar. No? Aquest és una mica el problema, o un dels problemes de l'Església actual, Quim, que de vegades no està prou, no trepitja prou al carrer? Ah, exacte, exacte, sí, sí. És a dir, l'Església, a partir del Concili Vaticà II, va tenir una embranzida interessant d'estar més amb la gent, més acollidora, més de propostes alliberadores, d'estar més amb la gent necessitada i tal, però hi ha hagut una certa involució, no? Més des de la direcció, no? I això ha fet que s'hagi tornat una mica enrere, tot i que no, diguem-ne, no ha frenat que molts grups d'Església segueixin avançant, no? Però, clar, a aquests grups els agradaria no estar tan marginats a l'interior de l'Església, sinó tenir una mica més de veu, i si l'Església fos més participativa, no manarien tant, a vegades, la tendència més, diguem-ne, integrista, no? Que a vegades s'agafa a les direccions de l'Església.
Vostè al llibre diu que hi ha estructures feixugues i encarcarades i que és un continent mediocre, poc amable, catastrofista, massa polititzat vers la dreta i ultradreta. Encara li tocaran el crostó, eh? Aquí. Sí. Bueno, ja estem acostumats. S'ha de dir el que pensa, eh? Perquè una altra de les coses és que no es pensa resignar amb aquesta situació. És a dir, s'ha de canviar i es pot. Sí, no? Però quan ja es té certa edat ja més val dir el que penses. Pots, ja pots dir el que vulguis, no? I en aquest sentit, doncs, també hi ha propostes de com es podria democratitzar l'Església, no? Com per exemple? És a dir, desclericalitzar-la, donar més importància al paper del laicat, que les decisions siguin preses més d'una manera més participada i a nivell de base, per exemple, doncs, mira, la parròquia de mateix on estic al Gornal, doncs mirar que els consells pastorals no siguin els que decideixin, no sigui solament el rector, i fins i tot el dia a dia sigui treballar en equip, portar les parròquies en equip, no? Com ja fan fa temps els moviments d'Acció Catòlica, per exemple, no? Que ho porten els laics i el capellà és un més. Clar, potser fer això a nivell parroquial és més fàcil, no? Perquè és vostè qui pren més... La... Sí. Però clar, això a nivell... És més complicat. És més complicat. Com s'hauria de fer? Bueno, doncs jo penso que hi hauria d'haver-hi cada vegada més parròquies que funcionessin així i aquesta pressió doncs, afectaria més amunt. De fet, hi ha països com a França que hi han fet tota una reestructuració general d'agrupar parròquies, perquè clar, la disminució també de la gent que va a les esglésies doncs, és important. Llavors no hi ha tants capellans, tot això també porta a treballar més en equip i agrupar diverses parròquies i diversos moviments en un mateix territori, i això ho han liderat els bisbes francesos, per exemple. Vull dir que França, en aquest sentit, estan més avançats. Estan més avançats que nosaltres. Quim, les esglésies no acostumen a estar massa plenes de joves. No. Pels seminaris costa que... cada vegada costa més. Què pot fer, o què hauria de fer, com hauria de canviar el missatge de l'església per tornar-se a apropar aquestes, en fi, a les noves generacions, per entendre'ns? Bé, jo això és de les coses que veig més difícils, perquè a vegades fins i tot a dintre de l'Església hi ha gent, els pares mateixos dels seus fills joves, que es culpabilitzen, dir que és el que hem fet perquè no hem transmès bé doncs, el missatge de l'Evangeli. I bueno, jo crec que no ho hem fet bé, vull dir, no és aquest el problema. El problema és que hi ha hagut un canvi impressionant cultural a tot el món, la globalització, les noves tecnologies, els processos migratoris, tot això és un canvi impressionant de valors, de tot. I això afecta a tothom, i per tant a l'Església també, perquè forma part d'aquesta societat. I els joves són els que estan més àgils i més sensibles als canvis, i per tant estan més disposats a posar-se. Si l'Església doncs, encara està amb un funcionament i amb un llenguatge de l'antic règim, diguem, per dir-ho d'una manera, abans d'aquests canvis, és lògic que passi això, vull dir, no és que ho hagin fet més malament. És tota l'Església que s'ha de posar en marxa una mica en la línia del Vaticà II. Llavors, això jo crec que tardarà, que els joves, avui dia, en una societat plural, doncs poden descobrir altres propostes de sentit, no?, i de felicitat, com pot ser altres religions, altres ètiques, o altres formes de solidaritat i tal. Això i potser normal. Estan necessitats d'altres missatges, no? Sí. Ho dic perquè, clar, un escolta Benet XVI parlant de la sida a l'Àfrica amb un determinat missatge, escoltes la posició de l'Església respecte, per exemple, als matrimonis homosexuals, etcètera, etcètera, aquest tipus de missatges són els que aparten, no sé si bona part, però una part important de la ciutadania de l'Església Catòlica? Sí, jo crec que, diguem-ne, reforcen l'apartament que ja hi ha. No és que els apartin això, sinó que ja hi ha un apartament per aquest canvi global que us deia, i això ho reforça més. És a dir, d'alguna manera, inconscientment, les posicions d'aquest tipus que tenen alguns personatges de l'Església, sense la seva intenció, sinó contràriament a la seva intenció, ajuden a que hi hagi més secularització, d'alguna manera. Que la secularització tampoc jo crec que sigui una cosa negativa, perquè em sembla que és bo que hi hagi separació dels termes civils i polítics i dels termes de la religiositat o l'espiritualitat de les persones. Però ells pensant que això ho afavor, que aniria, diguem-ne, més gent que a favor, més aviat va en contra, no? O reforça això. Penso que en aquest sentit són una mica ingenus, no?
que a vegades no ni caldria donar aquests missatges. A més, és clar, els mitjans de comunicació ressalten aquest tipus de frases, perquè és lògic, perquè... Doncs però a vostè li sap greu, Quim, que per exemple, destaquin més aquest tipus de missatges? Clar, també s'ha de tenir en compte de qui venen, no? Clar, clar, si venen de persones importants... Venen del Sant Pare, no? Sí, sí. Però li sap greu que cali més això i que, per exemple, la tasca que fa allò el rector de parròquia de barri, això quedi més diluït i gairebé no se n'assabenti ningú? Això és injust que passi? Bueno, no és que em sàpiga greu a mi, sap greu bastanta gent d'Església a vegades, però també comprens que els mitjans de comunicació doncs tenen un determinat gènere literari, vull dir que té la seva lògica. Si l'Església mateixa, tota ella, fes el canvi, doncs també sortiria més als mitjans. Ara, sí que va bé, com mira, com ara estem parlant d'aquest llibre, sí, doncs, sí, de que els mitjans, fins i tot els locals, poden arribar més a aquestes bases, potser una mica més despertes, més sensibles, més conscients, més acollidores, i més actuals de gent d'Església. Es va perdre una gran oportunitat quan va morir Joan Pau II, perquè recordo que hi havia com dues posicions, no?, en l'elecció del nou papa. Hi havia doncs aquest nou corrent que apel·lava doncs a un cert canvi dintre de l'Església, però en canvi l'elecció va anar cap a Benet XVI de la línia, jo sí, no sé si més dura, però de la línia, sí, tradicional, més, diguem, sí, no? Sí, sí. Això, es va perdre una gran oportunitat i en qualsevol cas potser l'Església a la propera ha d'intentar reencaminar-se? Sí, el que passa que amb això no sóc massa optimista, perquè els cercles interns de la Cúria Vaticana estan bastant agafats per aquesta posició, no?, més dura. Això ha de venir més de la base i potser tardarà. Jo amb això no sóc massa optimista, el qual no vol dir que hàgim de seguir nosaltres treballant per aquest sentit. A veure, hi ha coses que són bastant transparents, no? Per dir, el mateix paper de la dona a l'Església, no? Vull dir, clar, dius, si en l'Evangeli hi ha una clara igualtat, en una època en què la dona encara estava més discriminada que ara, hi ha una clara igualtat del tractament de Jesús amb els homes i les dones, dius, clar, l'Església al principi va seguir així, però després li ha donat un tomb i, clar, dius, encara tenim un patriarcat i d'una direcció molt masculinitzada, no? Clar, això mateix, a vegades dius, és que no és solament el contingut del missatge que va d'escosta, sinó que el mateix funcionament de l'Església ja és missatge. Si fos més igualtat entre els homes i les dones, això ja seria missatge, i més evangèlic i més creïble. I això, doncs, encara hi ha temps a recórrer. Clar, però el que vostè diu és que, bueno, l'Església està com obsoleta, però realment jo crec que hi ha molta gent que potser no s'apropa a l'Església perquè té el mateix pensament que vostè. Si ara ens estan escoltant, diran, escolta'm, hi ha llocs on les coses no es veuen igual, és a dir, no tota l'Església és igual, hi ha gent que, bueno, que critica això, i a les parròquies, per exemple, pot trobar aquesta vessant, sí, no? Sí, molta, molta. Més del que sembla. Moltes parròquies, i després hi ha molts grups de cristians que es reuneixen ells pel seu compte, sense necessitat de tenir tampoc cap institució darrere, o moviments, sobretot doncs, moviments com la JOC, o com l'Acció Catòlica Obrera, o la UAC, vull dir, que ja fa temps que actuen d'aquesta manera i que la gent s'hi pot agrupar i s'hi pot sentir perfectament bé. Vull dir que... Quim, què hauríem de fer amb el celibat? Pues això també ha de canviar. És un altre element. És el mateix que deia de la igualtat de la viladora, doncs aquest és un altre que dius, ja no té sentit que sigui el fet de la funció, que és un servei per la comunitat, que sigui lligat a una persona que sigui cèliba i home, no? Això va haver una època que va ser necessari per diferents raons de tipus econòmic i polític, el que fos. Ara no és funcional, això. Fins i tot, doncs, a veure, la mateixa marxa de l'Església, tot el funcionament de tota la pastoral necessita de treball amb equip i de gent casada i no casada, i els que siguin, és igual, els que serveixin, els que tinguin qualitat per fer allò. No perquè hagin de ser obligatòriament cèlibes, sinó que s'hauria de mirar més per la persona adequada que pot fer aquell servei, sigui de catequista, sigui de presidir una celebració, o sigui el que coordina la pastoral d'una parròquia. Això no... Veient-ho des de fora i escoltant-lo a vostè, un té la sensació que l'Església, l'estructura, ara li parlo de la jerarquia, és més
una mena de lobby de pressió, un altre poder, com puguin ser els estats, etc, etc, que no pas allò que hauria de ser més principal, no? Que és una mena de guia espiritual per a les persones que creguin en Déu. Aquesta visió que tenim és correcta, Quim? Bueno, és les dues coses, per això dic mare i creu en el llibre, és les dues coses actualment. La primera, això com un lobby, jo crec que va perdent, no? També depèn de països i depèn de llocs i tal, però jo crec que va perdent, i a vegades la mateixa direcció de l'Església no se n'acaba de donar, que ja no per aquí no és el camí, no? I en canvi l'oferta d'espiritualitat a vegades queda frenada per això altre, és a dir, que no es dona a conèixer, i en canvi hi ha molta gent que és el que busca, un sentit profund, el que fem, el que vivim, perquè hem d'estar pels altres, perquè ens hem d'estimar, doncs això... Mira, hi ha diferents religions i cada una dona la seva raó i totes són prou vàlides i legítimes, i amb això doncs també es vol diàleg entre elles. Per tant, l'oferta de l'Església fonamentalment és una experiència profunda de connectar el nostre esperit amb l'esperit d'amor de Déu, que si Déu és amor, doncs on hi ha amor està ell, no? Vull dir, és així. I això és el que hauria de ser més conegut, perquè l'altre tot és medi i mitjà i instrument. Doncs això, Església, Mare i Creu, és aquest llibre d'en Quim Cervera, teòleg, sociòleg i rector des de fa 18 anys de la parròquia de Santa Maria del Gornal. Què tal la feina allà, Quim? Molt bé, sí, sí. Treballant, doncs bé, en diferents grups i, bueno, des de nanos en un grup d'un centre obert fins a que està tots els projectes socials que estem en una fundació que vam crear fa uns anys, que es diu La Vinya, i que ajunta tota l'acció social de les tres parròquies de Bellvitge i la nostra. I després, bueno, la catequesis, la gent gran, grups d'estudi d'Evangeli, bueno, diferents coses jo el que estic content és que cada vegada hi ha més gent que ja ho porta, que no necessita del capellà que hi estigui allà al costat, sinó que tingui iniciativa pròpia i autonomia. Molt actiu, eh? Això és l'important. Ha estat un plaer, Quim. Igualment. Moltes gràcies per passar per Districte. A vosaltres. Que vagi molt bé. I nosaltres marxem a Publi, no, Anna? Fem una petita pausa, però després tornem amb gelosia i enveges. Hola. Déu-n'hi-do. Fins ara. ¿Cómo puedes irte de vacaciones con una mujer a la que sabes perfectamente que dejarás en cuanto vuelvas? ¿Sabes lo que siento, eh? Siento celos, ¿vale? No me gusta que hagas el amor con ella. No me gusta la idea de que saltes de isla en isla con ella. Es romántico. Oye,